Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Què li passa a l'Elna? Com la meva germaneta. En Pol i l'Elna estan gaudint d'un dia de muntanya. Al cel descobreixen un estel i es queden bocabadats. Fixa't, Pol! Aquest estel sembla que ens vol dir una cosa, diu l'Elna. Mira com riu, Elna. Però la resta de companys no l'han vist. Serà el nostre secret. Elna, fa dies que no somrius, que estàs trista. No em facis cas, diu ella. Potser haver vist l'Estel m'animarà. Hola, hola, diu l'Estel amb un somriure. El Pol li diu, m'agrada veure com rius. No com l'Elna, que fa dies que no riu. Què et passa, Elna? No us ho vull explicar, contesta empipada. I de cop apareix la Mireia, la nena més empipadora del món, i li pren els colors a l'Elna. En Pol ja ha descobert què li passa a l'Elna. Aquesta Mireia s'està passant de la ratlla i pensa com la podrà ajudar. Crec que aquest calaix de joguines s'ha quedat encallat i li demana ajuda a l'Elna. Vinga, 1, 2 i 3. I els dos ho aconsegueixen. Elna, he vist que la Mireia t'ha fet la punyeta. Si intento amagar-ho, segur que per això no ric tant. Tu sola no pots resoldre-ho, com quan jo no podia obrir el calaix i tu m'has ajudat. I tornen a mirar al seu estel. Us veig molt alegres. Jo et puc acompanyar a parlar amb la vostra mestra. Què et sembla? Els nens s'afanyen a parlar amb la Júlia. La Mireia t'ha faltat el respecte i no és correcte. Quan la Mireia li va demanar els colors es fa més forta i li diu, ni us sumís. Et felicito, Elna, ho has aconseguit. I has recuperat el teu somriure meravellós. Ho he aconseguit. Em sento molt feliç. He vist que puc confiar en tu. Estic segura que la Mireia no és feliç fent la gotja. Potser necessita que algú l'escolti. Segur que desitja tenir uns bons amics com nosaltres. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha fos.